treballa. El que passa que portem un ritme molt fort i això cansa una mica. I el segon i tercer dia hi ha gent. En definitiva, jo crec que la gent respon. Venim voluntàriament a fer un servei i el fem. Llavors el que fem és compaginar la responsabilitat amb una miqueta amb joventut perquè la cosa pugui anar tirant endavant. Està veient el que estem fent i des de petits estan veient el que les persones grans amb experiència estan fent amb aquests malalts. Però jo crec que la persona que realment s'estima Lourdes i que vol venir a Lourdes, doncs que pocs impediments troba per venir. Que mai marxem amb les mans buides. Quan som a casa sempre ens en donem compte que Lourdes ens ha donat molt. La celebració de l'aigua. L'aigua és a Lourdes un dels signes més emblemàtics. Els rierols i els torrents, les veus i les fonts, quina sort. Repeteix els gestos del dia anterior. Puja de genolls. La ciutat a comprar de menjar. Va arribar una dona de Samaria a treure aigua i Jesús li va dir: dona'm aigua. Amb l'aigua de la vida hem estat salvats. Amb l'aigua de la vida som alliberats. I repetim-ho també una altra vegada. L'aigua serà sempre signe del batisme. Si algú té set, que vingui a mi. Jesús apagarà totes les nostres sets. L'aigua és un regal de Déu que surt al nostre encontre. Som benits, Senyor, Déu dels nostres pares, glòria i lloança per sempre. És benit el vostre sant nom. Glòria. Les obres del seu braç són potents i grans. El seu nom és sant i l'amor que És el moment de la reconciliació amb Déu.